El Club Futbol Sala Monís 99 es va estrenar amb victòria a tercera nacional. Els molinencs van guanyar per 2-1 a un altre recent ascendit, el Futbol Sala Gavà. Els entrenats per Jorge Rubio van dominar al principi del maig, però ràpidament les forces es van equilibrar i, de fet, tots dos equips van ser mereixedors de la victòria. El Molins, amb algunes cares noves, va seguir exhibint el mateix estil que l'ha portat a aquesta prestigiosa categoria. Avançant molt la línia de pressió i buscant la porteria contrària, els molinencs van ser valents des del principi, conscients de la importància de començar la temporada amb una victòria a casa. Tot i que va trigar en arribar, Àlex Sánchez Ajo va trobar el premi del gol per avançar l'equip local. Després del gol molinenc, el Gavà va treure el seu millor futbol sala i, de fet, va tenir diverses ocasions per empatar el partit. Ho va fer just abans d'arribar al descans, posant l'empat a 1 gràcies a una grandíssima rematada de David Gala. Així es va arribar a la mitja part. La segona part es va presentar interessant, amb un Molins que anava pel partit i un Gavà que no es feia enrere. En certs moments, amb el desgast físic dels jugadors, el joc es va anar a trabar. Jorge Rubio se la va jugar de 5 i en porter jugador va arribar al gol de la victòria. Ivan Rodríguez va aprofitar una errada del porter per posar el definitiu 2-1 al marcador. No quedava temps per a més i el Club Futbol Sala Molins 99 es feia amb la victòria en el seu primer partit a tercera nacional. Bé, doncs després de l'inici de temporada d'aquest Club Futbol Sala Monís 99, saludem el seu entrenador, Jorge Rubio. Jorge, bona nit ja gairebé. Bona nit, bona nit. Com ha estat aquest primer partit? Molt igualat contra un rival que coneixíeu i que s'ha resolt just a gairebé l'últim minut. Bueno, sí, és un rival que ja vam competir l'any passat contra ell i els dos partits van ser iguals. Allà vam quedar 3-3, també vam empatar faltant un minut i aquí a casa 5-3 i a última hora també jugant de 5. És un partit guapo de jugar i que mira, al final hem tingut una mica de sort i hem pogut portar els 3 punts. Un partit molt, molt igualat que s'ha resolt al final amb dos equips, a més, jugant d'una forma molt similar, no? Apretant molt a dalt, sempre la pressió, buscant una miqueta força a l'error del rival i també aprofitant que al principi de temporada sempre hi ha més imprecisions per part dels equips. Sí, bueno, jo crec que ells baixaven una miqueta més la línia, no estaven tan a dalt, aguantaven aquí la línia taronja, però bueno, sí, nosaltres sempre, bueno, ja portem 2 anys aquí i res, entrenem així, juguem així, creiem que és la manera més noble de jugar i ho fem per això, no per aprofitar imprecisions, és per aprofitar els errors que es tenen ara, que es tenen durant tota la Lliga. Primer partit de tercera nacional, queden 29 per acabar la Lliga, hi ha 29 objectius? Sí, bueno, n'hi ha menys perquè s'ha retirat un equip, llavors tenim 2 jornades de descans, llavors seran 28, queden 27. Sí, 27 objectius, un més, perquè el que volem de veritat és donar, l'objectiu principal és donar bona imatge a tots els partits, en quant a intensitat, en quant a actitud, en quant a tot, a tot. 3 incorporacions, 2 baixes, creus que tens equip per competir setmana a setmana? Sí, tinc 2 baixes, no, 3, la del juvenil de l'Aus, el Jesús que es va retirar i l'Isaac que va faltar a última hora i han vingut el Guti, el Dani i el Ramon Correa que avui no ha pogut jugar. I bueno, tenim gent al B, com el David, el Franqui o el Miquel Navarro, que ens poden ajudar i crec que tenim una plantilla suficientment àmplia per poder competir tots els partits. Molt bé, Jorge, doncs enhorabona per aquesta primera victòria i moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.